com esteu? Alumnes de robòtica de l'Escola Corbella. Us trobo molt a faltar. M'encantava fer classes amb vosaltres. Espero que estigueu molt bé, vale? Que us cuideu molt encara que això està en actiu, aquest virus. Nosaltres, els monitors, estem bé i les nostres famílies també, i esperem que tots vosaltres estigueu bé i les vostres famílies també. Com estan anant les coses, sembla ser que ja donen per finalitzat el curs i les extraescolars també. Llavors, és una llàstima perquè realment a tots ens agradava molt, a nosaltres fer classes i a vosaltres venir, però no pot ser. Així que l'any que ve us esperem a classe amb moltes ganes i us he de dir que com que estem a casa, doncs l'equip de New Educa ens estem esforçant molt creant nou contingut, nous reptes i noves activitats que us agradaran moltíssim perquè estan sent molt potents. Així que l'any que ve disfrutarem molt, gaudirem molt de fer robòtica a classe. Vale? El que volia saber és si estàveu fent robòtica a casa, si esteu fent Scratch, no? Si esteu programant, si seguiu fent construccions. M'encantaria que ens ho expliquéssiu. Si voleu i heu fet algun projecte de robòtica, doncs que ens ho envieu al mail i nosaltres poder compartir-ho amb la resta de persones que ens segueixen a l'Instagram, en el nostre blog, vale? Per una altra banda, nosaltres hem creat moltes activitats amb Scratch que podreu fer molt fàcilment a casa i estan penjades al nostre blog de New Educa. I també ho teniu a l'Instagram, d'acord? O sigui que si us fiqueu podeu realitzar aquestes activitats amb els vostres pares i així els ensenyeu a fer servir aquesta eina tan potent com és l'Scratch per aprendre a programar. Vale? Molt bé. I res, m'agradaria parlar amb cadascú de vosaltres, però no pot ser. Però me'n recordo moltíssim d'aquesta classe perquè era un autèntic laboratori de robòtica. Estàvem tots en estat de flow, molt concentrats en les activitats que fèiem cadascú amb lo seu, creant i fent robots i programant, i se'ns passava l'hora de seguida. Jo tenia la sensació de que ja està la classe, ostres, i fèiem coses molt xules, molt creatives, hi havia molt de potencial en aquesta classe. Tirant de memòria me'n recordo del massajeador del Martí, me'n recordo la ballarina, de la capsa de ballarina del Bruno i del Martí. També me'n recordo de l'ascensor que feien l'Héctor i el Gerard, que van fer un ascensor molt xulo, i el Reno i el Pare Noel de l'Arnau amb el 812, que va ser preciós, i també del robot espia amb l'ocellet que va fer... Ai, se m'ha anat! La Paula, sí! Com estàs, Paula? Al final sempre estàvem juntes, que tu també volies ser mestra, me'n recordo que venies, Laura, jo també vull ser mestra, a veure, com puc ajudar els companys? Te'n recordes? Que bé, Paula. I el Fabrizio, que va començar de zero i al final dominava molt bé l'UV3 i vam fer el 5 línies amb ell. Sí? Amb la Violeta també i amb l'Adrià també. Vam fer el 5 línies i vam fer moltes coses. Molts records d'aquesta classe tan bonica i com tots vosaltres espero que això acabi aviat, que tornem aviat al carrer, a veure els amics, oi? A veure la família, els cosins i a la normalitat. Però encara ens queda una miqueta, hem de tenir paciència i que ho estem fent superbé a casa nostra
i que programeu i practiqueu molt amb l'Scratch, que us fiqueu al nostre blog i veureu moltes activitats, vale? No us desanimeu i l'any que ve molta robòtica amb nous reptes i nou contingut, d'acord? Una abraçada, cuideu-vos molt, adeu!